denunciar que malauradament la Generalitat ha cedit al xantatge del taxi i que per tant ens veiem amb l'obligació de prendre mesures que no facilitaran el que nosaltres pensàvem, que era la negociació i per tant el tancament de les VTCs i d'aquestes empreses aquí a Barcelona. Gràcies. Quines mesures?